Bona nit i benvinguts un dia més a la banqueta. Després del programa d'ahir dimecres centrat en el futbol, avui ens toca parlar de la vertient poliesportiva. Sí que és cert que algo pendent es queda de futbol, en este cas de futbol regional. Però anem a parlar en l'entrevista amb tres representants d'un club d'atletisme que està d'enhorabona, complir 50 anys, un dels clubs més representatius de la Comunitat Valenciana, i anem a tindre-los així en directe perquè es parlen un poquet de la trajectòria de l'equip i de la seva realitat actual i de futur. I també anem a parlar de bàsquet, que tenim molt bones notícies, de futbol sala, de vòlei, en fi, de tota l'agenda esportiva que es quedava pendent de repassar des d'ahir dimecres a avui dijous. Per tant, és hora de començar, perquè segurament tornarà a faltar els nostres temps. Quan antes comencem millor. Benvinguts a la banqueta. I si parlem de futbol regional, evidentment tenim que fer-ho de la mà de Iñaki Gómez. Vam tindre la sort de tindre-la en directe al nostre estudi la setmana passada. Avui ho fa des de la pantalla, però evidentment, com sempre, va repassar-nos de pe a pa tota l'actualitat de la primera i de la segona regional. Comencem repassant la primera regional i sobretot un partit en la cumbre que es va disputar a les Cames de la Puríssima, en el que el Club Deportiu Ontinyent no va poder passar de l'empat en un partit realment dur. Iñaki, bona nit, què ens contes? Hola, bona nit. Respecte a la primera regional, en el grup 5, el Racing 7 va encaixar una nova derrota, en aquest cas davant del Paiporta B, per 1-3, un equip de la part alta, però bueno, la part positiva és que cap dels rivals directes va sumar, va guanyar, i seguir sent fora de jocs de descens. Respecte al grup 6, teníem partidars entre el primer i el segon classificat, que es trobaven a dos punts de distància, el Deportiu Ontinyent i l'Algemesí, i al final es va saldar amb un empat a 1, així que els dos seguissin igual. I bueno, aquest empat el van aprofitar bé equips com el Lloso, que és el pròxim rival de l'Algemesí, li va guanyar 4-0 al Ciutat d'Alzira, o el Benigànim, que segueix en aquesta gran dinàmica després de guanyar el 0-2 al Castellonense, o inclús també el Benifairó de la Benigna, que segueix guanyant una molt bona temporada i en aquesta ocasió va guanyar 1-0 al Beniarrés. I bueno, per baix destaca sobretot aquesta victòria del Moixent, que li permet eixir de jocs de descens, i res, va ser damunt contra un rival directe com el Carcaixent B, i li va guanyar 0-1. I respecte al grup 8 de primera regional, el més destacat va estar precisament també en aquesta part baixa de la classificació, més que res perquè el Daimús va guanyar tant dimecres com dissabte, el dimecres li va guanyar al quart classificat, al Gorgos, i el dissabte li va guanyar un rival directe com és el Portuarios per 0-3, i encadenen tres victòries amb les que eixen dels jocs de descens. I bueno, altra bomba que va passar aquesta jornada va ser aquesta victòria del Berreguard a domicili en casa del líder Altea. I res, més que res, no sols per el fet de la situació classificatòria dels dos equips, que el Berreguard està pugnant per la permanència, sinó també per el fet de que eren els primers punts que aconseguia el Berreguard a domicili, així que destacadíssima victòria, com també va ser aquest triomf aconseguit pel Xeraco per 4-1 davant el tercer classificat, el Real de Gandia, i un Xeraco que actualment sí que es troba en llocs de descens. I bueno, de la resta destaca aquest empat del Gorgos, que no va tindre una bona setmana, la veritat, el qual classificat en aquest cas va empatar en el cap de setmana contra el Racing Rafael Cofer, que està situat en la part baixa de la classificació. Bueno, i després de repassar la primera regional, què podem destacar de la segona, Iñaki? Respecte a la segona regional, en el grup 10, tant el Barxeta com el Genovès van perdre davant d'equips de la part alta de la classificació. I res, així el que destacaria sobretot és que al final se li va donar la raó al Barxeta després d'aquest empat davant el Sueca United, en el que van reclamar diverses fitxes falses, i res, se li ha donat la raó, suma 3 punts respecte a aquest partit, que va quedar 0-0 sobre la gespa. I damunt se li fa un menys 3, se li descompten 3 punts al Sueca United, que com ara doncs, duia 0, se li lleva el puntet de l'empat, o sigui, duia 1, se li lleva aquest punt, i damunt, com ja no duia més, es queda menys 3 punts en la classificació. I respecte al grup 11, els dos primers no fallen i segueixen empatats a 40 punts. El Safor Gandia va guanyar 0-5 a l'Atlètic La Vall, i l'Orval li va fer un 2-1 al que era quart, del Villalonga. I ara pues, assisten en el tercer classificat, que és el Llutxent, que després de 3 derrotes i un empat es retroben en la victòria, li van guanyar 3-0 al Conde. I bueno, el quart ara és el Beniopa, que li va fer un 0-2 al Cuer, a l'Almoines. I el quint, el Joventut de Pedreguer, que després de 3 victòries seguides es queda una posicioneta i li va guanyar 0-1 al Cullera B.
I ja també destacar per últim en aquest grup la victòria per 4-2 del Rotova davant un ondarense que era sext d'abans de començar la jornada. Aquí rematem en la segona regional parlant del grup de la Vall d'Albaida. Com va anar la cosa perquè van haver enfrontaments directes? Pel que fa al grup 12 de segon regional, golejades del líder on tinguem 1961B i del Ciutat de Xàtiva per 5-0 i també de l'Agullent per 0-6. Després l'Olímpic B va trencar la gran ratxa que portava l'Olleria B per així anar a mantindre la segona posició i ara el tercer és l'Albaidense que li va guanyar amb solvència 3-0 al Canals Promeses i es fica tercer, classificat. I després destacar sobretot després de 7 derrotes consecutives que portava l'Enguera B, tornen a somriure després de guanyar-li per 2-0 a l'Atlètic Muro. I ja per últim, respecte al grup 13 de segon regional, el líder Teulada Moraira va empatar en casa del Pla, però bueno, mantenen aquest equip a 5 punts i damunt el segon classificat va perdre, així que encara obtenen un punt d'avantatge en aquesta primera posició. I pel que fa al Calpe B, una nova derrota, aquesta vegada per 3-2 davant del Playas de Campello. I res, això seria tot per aquesta setmana. Molt bona nit. Bona nit, Iñaki, i moltes gràcies per portar-nos l'actualitat del futbol regional. I anem a seguir en una altra secció del nostre programa, si la banqueta, en este cas de la mà del nostre company Pablo Orts, que ens porta el fet més viral. Anem a veure què ens ha preparat. Molt bona nit. És el moment de fer una ullada a allò més destacat que hem trobat a les xarxes socials pel que fa a l'actualitat esportiva, aquells fets virals que destaquem cada setmana. El primer d'ells ens toca molt a prop, perquè la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana va estar fa uns dies fent un reportatge sobre la nostra Copa en diferents camps de la nostra comunitat i un dels que va xafar va ser el Sequiol, el camp del Club Esportiu Llosa. I allí van aprofitar no sols per a fer aquest resum de la Copa, sinó també per donar-li protagonisme a tota una institució del conjunt Llosser, al seu delegat Suárez, i van fer esta peça en la que destaquen la trajectòria del delegat, possiblement un dels més longeus del futbol valencià, Suárez, que als 78 anys continua fent les seues tasques junt a l'equip, tant en tercera, en preferent, com ara en primera regional. Des de l'any 68, menys 8 anys que vaig anar al juvenil, el resto tots, menys quan van pujar a tercera divisió, vaig estar dos només. El camp tenia entonces 39 metres. Hi havia una bassa ahí, la van tirar, i ja vam començar en 46 per 95, dos justetets. Ui, això ho tinc escrit en un llibre que encara no l'han publicat perquè no hi ha ningú. Un número? Doncs pues 24 o 25. Dos anys m'han durat pocs, algun un any. I 6 o 7 anys, salvo Ricardo Sanfèlix, bon record és, per exemple, el dia del Carcaixent, que esperàvem que m'ho guanyara, igual que avui esperem que m'ho guanyin a l'Alcúdia. No els tenen primera, i ells que estan en preferent. M'han carregat a dos de preferent. I d'una bonica història que ens toca de ben a prop, a una altra que hem volgut destacar. No és de les nostres comarques, però jo crec que és un gest que no sol veure o no sol transcendir quan es produeix en el món del futbol. Fa uns dies, el darrer cap de setmana, una jugadora, en aquest cas una portera, de l'equip de Tenerife, de Granadilla Tenerife, que està en primera divisió, va cometre una errada. Això sí, no li va costar la derrota al seu equip ni perdre punts, perquè va guanyar el partit de manera prou controlada, però anem a veure l'errada i després vegem la reacció que va tindre el seu entrenador encara en el partit en joc. En 10 partidos el Granadilla, Tenerife Gatesa sigue intratable en la primera Iberdrola. Esta mañana en La Palmera con Televisión Canaria en directo se impusieron 3-1 al Villarreal. Choque que encarrilaron en la primera parte gracias a los goles de María José Pérez. Doblete de la delantera canaria, minuto 24 y tan solo 3 después en el 27. Ya en la segunda parte, un error de Noelia Ramos permitió que el Villarreal recortara distancias, pero 3 minutos después, Cristina Martín Prieto puso el definitivo 3-1 en el marcador, una jornada más
Las isleñas ocupan la tercera plaza de la que da acceso a la Champions. 22 en la ida de los cuartos de final de la Copa EHF a domicilio. Doncs històries com aquestes són les que ens agrada destacar, així en la secció del fet més viral. Que siguin coses bones, a poder ser les que tinguem també les pròximes setmanes. Seguim endavant amb més continguts, així a la banqueta. Bé, hasta així el fet més viral que ens ha contat Pablo i anem seguint avançant en noves seccions. En aquest cas anem al repàs del poliesportiu. I comencem a repassar el poliesportiu com habitualment, és a dir, parlant de bàsquet i parlant per la màxima categoria en la que tenim algun representant. En aquest cas, l'Unispel Bàsquet Gandia, que només feia, ens tenia mal acostumats a les bones notícies, portava dos jornades en aquesta segona fase, en dos victòries, i en aquest cas hem de comptar la primera derrota. En aquest cas, en un partit molt igualat, el seu viatge a Paterna es va saldar una derrota per 4 punts, 76-72, que significa, com diem, la primera derrota, mentre que el Calp va tornar a caure en aquest cas 52-55 front al Godella. Tampoc l'equip de Calp acaba de trobar la manera de guanyar i continua la mala tendència. Respecte al Gandia, pues bueno, anem a veure què ens diu el seu entrenador Alejandro Mesa, que habitualment fa declaracions després del partit, a veure quines conclusions treu d'esta primera derrota en un partit molt ajustat. Hoy nos hemos sabido rehacer de un pésimo inicio, donde no encontramos las sensaciones que buscábamos, hemos jugado con demasiada facilidad. La segunda parte hemos estado mucho mejor, más concentrados, hemos castigado sus puntos débiles, pero cuando lo teníamos para matar al rival, la mala toma de decisiones del final, de dos o tres acciones seguidas, hace que esta vez caiga cruz. En Murcia nos cayó cara, esta vez nos ha tocado perder, pues a rehacernos y hacer un buen partido contra Jaénes la semana que viene en casa. Bé, per ahí està un poc el balanç que fa el seu entrenador d'esta primera derrota, que no té que empanyar la gran temporada de l'equip de la Safor en esta temporada, podríem dir, valga la redundància, després d'una molt bona primera fase i en esta segon, que continua en la zona doble de la classificació. Passem a parlar ja de Lliga Nacional, on tenim que comptar, en primer lloc, una derrota. No sé si tenim també el panell de resultats. Parlem de la derrota del Bàsquet Xàtiva, 78-65, després també altra derrota, la de l'Enguera, 71-85 front a l'Altea. I la veritat és que l'Enguera no ha tingut una bona jornada perquè tenia un altre partit diumenge, ha jugat dos partits seguits el cap de setmana, també va caure en este cas a Dénia 93-80. Per tant, dos partits, dos derrotes per a l'equip de la Canal. El Jorge Juan va derrotar de manera contundent a Sant Pedro Moixent 88-52 i la bona notícia, bé, un dels equips que està acostumant-nos a les victòries i moltes d'elles de manera contundent. L'S. Tontinet, de l'equip ontinyentí, que va guanyar 76-53 al Montemar en un partit molt complet, en un partit que va trencar definitivament el tercer quart i en el que van debutar diversos jugadors del planter. Un partit còmode que va permetre a Saúl Blanco donar minuts als menys habituals i també a debutants, jugadors de l'equip B, que van poder disputar minuts de qualitat en el primer equip. Per tant, vesprada redona per a l'equip ontinyentí, que bueno, en aquest cas suma una nova victòria, en aquest cas contundent, i anem a veure què ens conten dos protagonistes, dos jugadors que van guanyar una molt bona ocasió en l'S. Tontinet. Bueno, victòria important, després de perdre contra Altea, era important trobar a través de les sensacions de la victòria. Ens espera ara dos partits més difícils, encara d'Enguera i encara de Moixent, i bé, a seguir el camí, la primera part ha sigut la desitjada i després la segona part ja s'ha deixat un poc de portar i no hem aconseguit augmentar molt més la diferència. Sí, és molt important perquè la setmana passada vam perdre quasi l'últim segon i avui sumar una victòria aquí a casa amb la nostra gent és molt important. A veure què passa la setmana que ve, que tenim dos partits importants i a veure si aconseguim treure-los. Les sensacions han sigut bones. Sí, la primera part ha sigut molt bona, el que passa és que al final hem de seguir treballant, no ens hem de deixar, perquè si no passa el que passa. Partits aquesta setmana. En jornada intersemanal, l'equip de Saúl Blanco jugarà i també ho farà el cap de setmana en un partit de rivalitat. Serà front al Sant Pedro Moixent. Per tant, un partit interessant, sobretot el que tenim al cap de setmana, i anem a veure quina tendència, perquè l'equip moixentí ve de sofrir una derrota important i suposa que tindrà ganes de congraciar-se en la seva afició. Deixem el bàsquet, parlem ràpidament de futbol sala, on tenim males notícies en l'equip d'Alacant, en aquest cas l'Horadada li va guanyar 4-3 al Mardènia,
mentre que el cap de futbol sala va caure 5-6 front als Seregues d'Alcoi. La bona notícia, en aquest cas de l'Olleria no ha tingut partit perquè el cap de setmana no va jugar, mentre que el Dispersats Moixent va treure una victòria molt important al camp del Fuensanta, un equip que tenia per davant en la classificació i que fa que l'equip d'Andrés Sucías pues, torni a agafar confiança després d'uns partits en què no estava massa content del tècnic en el rendiment del seu equip. Per tant, victòria important, porteria zero, l'equip solvent en la faceta ofensiva, però jo crec que millor que ho conte jo, que ens ho conte el seu entrenador, Andrés Sucías, que ens fa un anàlisi del que va ser el partit per a que tots coneguem un poquet com es va produir aquesta victòria important per a que l'equip torni a escalar posicions a la taula. Andrés, bona nit, què ens contes d'aquest partit i d'aquesta important victòria? Hola, bona nit, Arturo. Nada, pues esta semana partit molt complicat, el que vam jugar en Alfafar contra el Fuensanta. Venim d'una ratxa molt negativa en la que venim encaixant una barbaritat de gols i era un partit contra un rival que portàvem dos punts per davant, era molt important la victòria perquè ens allunyava un poquet de les posicions de darrere perquè els de darrere venien apretant moltíssim i així afrontàvem el partit, no? Un partit en el que es va caracteritzar per molts nervis nostres, sobretot en valor, en defensa vam estar molt bé, això era un dels objectius, no? Estar bé en defensa i això ho vam aconseguir, però en valor la veritat és que vam estar molt nerviosos, sobretot la primera part. Vam aconseguir avançar-nos en el marcador 0-1 en una jugada d'estratègia i pràcticament vam deixar el Fuensanta que sols ens arribara en les pèrdues pròpies de valor, no? Cosa que quan vam arribar al descans vam intentar corregir, no? que la gent es soltara una miqueta més perquè estàvem massa agarrotats i massa nerviosos. La segona part pues, vam continuar en el mateix nivell, en el bon nivell defensiu, però bueno, en atac vam millorar una miqueta, però encara vam estar una miqueta llarg, no? Del nostre nivell normal, habitual. Però encara així, la veritat és que vam disposar de moltíssimes ocasions que no vam saber, degut a estos nervis, pues no vam saber aprofitar. I al final, en una jugada d'atac, vam aconseguir el 0-2, el Fuensanta pràcticament en esta segona part sols ens va arribar al final ja jugant obligats a contrarrelonge en el joc de 5 i amb balons un retrocaix, no? Per lo demés jo crec que va ser un partit en defensivament controlat per nosaltres i en atac sí que la veritat tinguem que millorar i posar-nos al nivell que veníem duent, no? Però des de logo el nivell defensiu exhibit és el que volíem i a veure si som capaços de mantenir aquesta línia, que si som capaços de mantenir-la segur que l'equip evoluciona i tira altra volta cap endavant i a millorar els números, no? Ojalá siguessin, Andrés, ojalá continuï la bona tendència de l'equip, seguretat defensiva i facilitat golejadora i que porta l'equip a establir-se novament en la zona alta. Anem a veure si es recupera i se fortí a Moixent, on fins fa molt poquet era un equip invicte, i anem a veure si torna a fer-se fort de casa, perquè serà bona senyal per a l'equip del Dispersats Moixent. Fins així el repàs del futbol sala, i acabarem el repàs poliesportiu, en aquest cas en dues males notícies. Si parlem de voleibol, ho tenim que fer de dues derrotes. En aquest cas, l'equip masculí va caure a camp del Sabadell per 3-1, un equip que estava pitjor classificat que l'equip de Xàtiva, i en fèmines pues, es van complir un poquet les expectatives, perquè el Benidorm era un equip molt potent, molt fort, i al final va arribar i va favoritisme que va sentenciar el partit en contundència. Op d'Energy Benidorm 3, Family Cash, Xàtiva, voleibol 0. Per tant, així sí que era un poquet més previsible que les fèmines pogueren perdre el partit. Hasta així el repàs de tot el que ha corregut en el camp poliesportiu, i ara toca parlar d'atletisme. Anem a fer-ho parlant d'un club històric, un club que, com diem al començament del programa, complís 50 anys, i anem a tindre tres protagonistes d'excepció per a que es conten la seva realitat. És temps de l'entrevista. I arribem al temps de l'entrevista. Com anunciem al començament del programa, avui el protagonista és l'atletisme i un dels clubs més històrics que n'hi ha, i jo no diria que no només en atletisme, sinó en esport en general. Estem parlant del Club Atletisme Vall d'Albaida, o CAVA Stock Logistics, com se diu actualment, que esta temporada complís 50 anys. I no és gens fàcil que un equip de qualsevol disciplina o un club arribi a aquests 50 anys i que arribi disfrutant de tan bona salut com està fent l'equip d'atletisme, Club Atletisme, com dic, Vall d'Albaida, que aglutina pràcticament esportistes de tota la comarca, però que evidentment és en Ontinyent on més gent té. I tenim així tres representants, jo crec que de luxe, per a parlar-nos un poquet d'aquest aniversari i de l'actualitat, perquè la veritat és que no para de generar bones notícies, està, podríem dir, que dominant la majoria de campionats en el que està participant, i això és una molt bona notícia. Per tant, jo crec que era temps de dedicar
val la redundància, temps a este club i als seus protagonistes. I ja anem a donar la benvinguda als tres. Tenim així a la meva dreta a Fran Moyà, entrenador del club. Benvingut. Hola, què tal? Bona nit. Bona nit, què tal? Molt bé, molt bé. Bueno, comentava que la temporada està siguent molt brillant. Sí. Quin resum ens pots fer de lo que portem fins al moment? La veritat és que sí, que enguany estem tenint una temporada molt, molt bona, estem tenint molt bons resultats en totes les competicions en les que estem participant i també estem tenint molta participació de xiquets, de xiquetes i pues, també de gent més major en totes les proves a les que estem anant i això dona satisfacció perquè el treball que estem fent des del club pues, està tenint els seus resultats i al final el nostre objectiu que és promocionar l'atletisme i l'atletisme de base doncs, està funcionant bé i vegem que el treball està donant fruits. Però Fran, 50 són molts anys, evidentment un club sol tindre els dibaixos, però podríem dir que està el que va disfrutant d'una de les seves millors temporades o de les millors èpoques? Com tu has dit, hem tingut alts i baixos, no? Si fèrem una mirada darrere, segurament a nivell com a club, els anys 90 serien l'època daurada, anem a dir, perquè va ser quan van tindre l'equip en primera divisió nacional, vam estar a punt de pujar a divisió d'honor. Després, la dècada del 2000 al 2010, parlaríem un poc també de decadència, Caixa Ontinyent, que era el nostre patrocinador, deixa de patrocinar-nos, aleshores molts atletes se'n van a tres clubs, i clar, el descens en el pressupost econòmic també fa que clar, lògicament, doncs, tinguem més dificultats per a mantindre els atletes. I toquem fons, jo crec que la temporada 2006, que vam estar a punt de desaparèixer, com aquell que diu, però a partir de la temporada 2007 comencem a remuntar i, bueno, aquesta dècada que acabem d'acabar ara mateixa hem tingut molts èxits individuals, sobretot destacant, evidentment, la medalla d'Orlando Ortega en les Olimpíades de Rio i jo crec que ara estem en una temporada de consolidació, no? Estem en una època en la que estem estables, que tenim molts atletes, que tenim participació en moltes proves, que estem tenint bons resultats també i ja el dic, això és el nostre objectiu, mantindre aquest nivell i si pot ser, pues, millorar-lo, però de moment mantenint-lo estaríem molt contents. Bueno, i si parlem d'èxits en competicions, un dels més recents està protagonitzat per una de les nostres convidades d'avui, Rosa Baldó, bona nit, benvinguda. Bona nit. Que en categoria F40, no? Sí, F40. Que és, podem dir ja, de veterans. Campiona d'Espanya en 1500 en pista, apenas fa dos setmanes en València, no? Sí, sí, fa dos diumenges. Que més o menys, no sé si va ser pensat i fet, o quasi, perquè... Pues sí, va ser molt apurat tot, perquè pràcticament el dimecres d'abans em van fer la fitxa, divendres es classifiquem, bueno, vam optar a la mínima, i així va ser, vam directe al Campionat d'Espanya en una setmana i molt, molt bé. Bé, i campiona, vamos. Campiona, la veritat és que em vaig trobar superbé, no sé, una de les carreres que vaig eixir en ganes i em trobava espectacular i la veritat que... Estem veient imatges precisament de la carrera que crec que vas dominar, i segur que vas estar molt, molt a gust, no? En tot moment. Sí, em trobava bé, el que passa és que sempre tens el puntet i se dir, ostres, ja així massa pressa, ja ho he donat massa i com el 1500 és prou exigent, sempre vulguis que no eixes a pressa i després el passen i el quedes que ni t'enteris. Però bueno, em trobava bé, sí que va haver un moment que les vas tindre més apegades, però bueno, estava controlant per si pegaven i se espentonet, però vamos, faltant dos voltes ja vaig veure que tenia forces i vaig decidir tirar i això ja no m'ho lleva ningú. Bueno, Rosa és una de les millors atletes que han existit del CABA, i perquè després parlem de la seva trajectòria, però també la seva germana Carmen Baldó. Bona nit, Carmen. Bona nit. També ha sigut protagonista de grans gestes, podem dir, en atletisme, i també estava classificada per aquesta final, però bueno, el malalt Covid va intervindre perquè no pogués... No sé, com vas viure des del sofà en este cas? Vaig patir més en el sofà que crec que en la pista. Perquè en la pista, doncs, la meva germana i jo sempre hem tingut ahí, no sé, rivalitat, però al mateix temps, si jo anava davant, doncs, ahí està contenta i al revés, no? I la veritat és que deixar-me les sols en una carrera em feia un poc de palo, perquè, clar, hem estat ahí, volia estar en ella i disfrutant, i no va poder ser. També és de veres que ella en la pista és molt més bona que jo, perquè ella
el ritme l'aguanta molt millor. Jo sóc, crec que millor un poquet en cross i ella en pista millor que jo. M'hauria agradat, la veritat, que haguem estat les dues, però bueno. Bueno, el gran, tres oportunitats. Que passen. Actualment, la veritat és que el Covid està... No pots fer plans. No pots, efectivament, no és la paraula, la frase. Bueno, Fran, jo crec que parlar de Rosa i Carmen és un poquet parlar de la història del club, perquè van iniciar la segona dura en el Cava, després van... Després parlarem un poc de la vostra trajectòria, però van arribar a l'elit, podríem dir, de l'atletisme espanyol. I ara continuen també fent atletisme i també en els seus fills. No és un poquet com la història del club, no? Sí, elles són de Bocairent, baixen on tenien a començar a entrenar. A més, tenen una pàgina molt bonica en la història del club perquè precisament en companyia d'Eva Gandia i de Mariluz Pinter, una atleta d'Agullent, en el primer any que es reinstaurava la categoria juvenil queden subcampiones d'Espanya en Palència de cross per clubs i clar, això va ser doncs, també quatre atletes de casa, per a nosaltres va ser un moment molt, molt important i després poquet a poquet van millorant el nivell i com tu has dit, fins a arribar a l'elit, a disputar campiones d'Espanya absoluts, a ser finalistes en campiones d'Espanya absoluts de pista, tindrem molt bons resultats en cross, fins i tot arribar a ser campiones d'Espanya també de camp a través. I ara, pues, ara ja passen a una altra categoria, no? La categoria de veterans, han tingut la seva època de maternitat i ha coincidit que els fills i les filles pues, volen fer atletisme i això també els ha servit de motivació a elles per tornar a reenganxar-se i ara disfrutar. Perquè el gusanillo això de competir sempre està allà. Pues ja veus, estar en la pista i veure les xiques fent sèries i tu no fer-ne no podria ser. Estàs ahí en... A veure, i de fet, per ells també és pues, veure les seues mares córrer i damunt pues, guanyar el campionat este, pues, la veritat que això és el més gran que puc endur, el que ells tinguen i ser legat. Sí que pot ser un poc d'exemple, no? Clar. Compartir el que està comentant. Sí, claro, claro. Anar a veure una carrera no te sentís, sinó la corres tu després. Entonces ells van començar i ens agrada l'ambient de l'atletisme, és un sentit a la vida, és organitzar-se la vida. El que et dona, el que ens ha donat, per això inculquem als xiquets pues que, a veure, que no es pot guanyar sempre, però que un entrenament que fas, això que vas acumulant i al final les coses ixen i ja està, vull dir-te, no, tampoc n'hi ha que ofuscar-se en quedar davant, però poquet a poquet anant entrenant al final ixen les coses. Què aporta l'atletisme? Perquè ara estem veient i sobretot molts xiquets de l'escola estaran veient-nos i amiguets de xiquets que estan a l'escola, com potser també ara es pega per l'atletisme. Quin missatge podem llançar-los? Pues és un estil de vida. Que des de sempre ho has viscut i també en estos clar, és saber organitzar-se. Després la quantitat d'amics que fas per tota Espanya. Que igual es veus, pues, l'altre dia vaig veure jo a Juan de Dios, i dic, ostres, està igualet. Pues, quantitat d'amics que tens per tota Espanya, després viatges per tot. I... T'ensenya a guanyar, t'ensenya a perdre, que és molt important també. T'ensenya a estar en equip i a ser individual, perquè això també és un equip, però també al mateix temps eres tu. I és la que ho dones tot o la que no ho dones. No sé. En quin, Fran ha fet un poquet un resum de la vostra trajectòria, en quin moment vos quedeu? Quina seria, si no un moment concret, quines carreres o quins events vos han quedat gravats per diferents circumstàncies? Teniu alguna... A veure, jo... Lo més evident és quedar campiona d'Espanya, sí que hem estat ahí... Bueno, la meva germana va quedar campiona d'Espanya també de cross fa 4 anys, 5 anys. Però ja eren veteranos. Però, vamos, totes les carreres, te'n recordes de totes les carreres, és que és... Me recorde una volta que estàvem en una competició de pista per equips i jo me recordaré tota la vida que no vaig anar a càmera de llamades, me se va oblidar. I li vaig dir a la meva germana, perquè clar, anàvem entre el terra i mar i el club on estàvem nosaltres antes, ahir. I li vaig dir a la meva germana, o corres per dos, perquè li quedava el relevo, i digo, corres per dos com una loca, o a mi m'agarra algo, perquè clar, es va quedar sense excepció la prova del 1500. Al final em van posar a mi en el 3000. Va ser un fallo ahir, però que bueno, m'agarra ella. Sí, tens moltes anècdotes, moltes anècdotes. I es va posar a córrer com una loca i al final van aconseguir guanyar. Bé, i també el que estàvem parlant un poquet de que l'escola està rendint a un gran nivell, però també és veterans, vull dir, en totes les categories el club està funcionant molt bé. Sí, afortunadament doncs, tenim molts xiquets, moltes xiquetes, i també tenim, en aquest cas, doncs, atletes veteranes que servissin com a referència per a aquests xiquets. Jo sempre he de dir el mateix, que les referències són molt importants. Jo recordo en la meva època, quan vaig entrar a l'escola, que un il·lustre veterà com Rafa Ortiz
era la meva referència, en aquell moment va ser atleta també de molt alt nivell i no, jo volia arribar ahir. Clar, ara els xiquets que hi ha a l'escola doncs, veuen a Rosa, veuen a Mari Carmen, veuen córrer i volen arribar on han arribat elles, a tindre les experiències que han tingut elles, perquè com t'ha comentat, al final això es tracta de tindre les majors experiències possibles i sobretot en el nostre cas, potser que en la nostra època les nostres famílies no podien permetre's el luxe de fer viatges i de més, per a nosaltres també era una motivació el fet de competir, de poder ir a altres llocs d'Espanya a competir, per això nosaltres ha sigut una motivació molt gran i ens ha format com a persones i que comenten elles, tens amics encara escampats per tota Espanya. En quin nivell està mitjançant ara el club? Vull dir, a nivell de la Comunitat Valenciana és un dels principals en quant a resultats? Home, si tu compares la població que té Ontinyent i la comarca de la Vall d'Albaida, que és principalment d'on ens nutrim nosaltres d'atletes, amb altres clubs d'altres ciutats, com pugui ser València, com pugui ser Torrent, com pugui ser Castelló, en aquesta comparació nosaltres hi som molt ben parats. Evidentment, no podem comparar la nostra escola ni en quant a número d'atletes ni en quant a número d'entrenadors amb, per exemple, l'escola del València o l'escola del Platges de Castelló, que té una escola física, és a dir, un col·legi físic en el qual té becats atletes. Això no ho podem comparar, però sí que és cert que nosaltres anem fent les nostres coses. El que comentaven elles també abans, el tema dels equips. Nosaltres hem aconseguit un guany en la categoria sub-12 pujar al pòdium en els dos campionats provincials per equips en pista i hem sigut campions provincials en camp a través. No és només els que guanyen, és que l'equip és important perquè així en puntuen 4. Aleshores, si un queda primer però els altres queden darrere de tot, no tenim ninguna opció. I això, d'alguna manera, el fet de donar importància als xiquets i a les xiquetes que no solen estar tan bé davant fa que ells estiguin motivats i tinguin ganes de millorar. I quan es dius que han quedat campions provincials, doncs és una alegria immensa. Estem veient imatges, la gent dirà, per què claven aquestes imatges que apareixen d'atletisme ja d'alt nivell? Doncs perquè ahir estem veient a Orlando Ortega, que estem parlant de referents, no? De lo important que és que els xiquets vegin en qui reflexar-se, no? A qui imitar, en aquest cas en un club. I Orlando Ortega estava en el Cava en el seu moment i ara ha tornat fa poc. Aixina és, no? Sí, sí, és així. És una part del club. Hasta quin nivell és important tindre figures d'aquest tipus i que d'alguna manera torni a casa, no? Després d'haver... Pues mira, estic per dir-te que en este cas Orlando, a nivell esportiu, evidentment, és que referència, però és més important fins i tot a nivell personal, perquè és una persona molt plana, és una persona que transmet uns valors d'humilitat, de senzillesa, tot un subcampió olímpic, que és una persona propera, i això també fa que els xiquets vegin que tot i ser un gran atleta, un atleta d'altíssim nivell, tenen els peus en terra i són persones al final normals. I això per a nosaltres és fins i tot més important que els triomfs que ell pugui aconseguir. Molt important, no? Tindre un referent i que damunt sàpiga transmitir i siga tan, tan proper, no? Als xiquets sobretot. Sí, ell s'encarrega de transmetre uns valors humans molt importants i a més els que coneixem un poc la seva trajectòria personal, la seva prova són els seus 110 tanques, passar les tanques, però és que la seva vida també ha sigut una carrera d'obstacles. I ell ha anat poquet a poquet superant tots aquests obstacles que se li han presentat i això també és un referent per a tots els xiquets i les xiquetes que pugen per baix. Anem a enllaçar un referent com Orlando en el que és l'escola. I així també podem parlar-te perquè tu ets entrenador i vosaltres també sou mares dels xiquets. Què és atrau? Què és el que motiva els xiquets a anar a entrenar cada dia? Jo vaig a fer una puntualització. Em va fer molta gràcia perquè jo tinc un xiquet de 8 anys i quan vam estar allà vam veure a Nacho, que Nacho corre habitualment per allà per la pista i és un màquina. Entonces, els xiquets en seguida... Nacho sempre anava amb la gorreta per carrere. Pues el primer que va fer el meu fill quan va anar a la serra, a casa, la gorreta darrere i corrent per ahí, jo dic, mira, este... En seguida el fiquis i dius, ostres, este està imitant a Nacho. O sigui, és que al final l'estar ahí i estar fent carreretes i quedar bé, pues fan que ells tinguin ixe referent. I això es fa molt. I en aquest cas, el vostre fill, suposa que també, perquè vosaltres desenvolupeu aquest esport, suposa que també és molt important, però què és el que es motiva més? Què és el que es agrada de tot aquest ambient? És la competició, és l'entrenament, és la rutineta d'anar a entrenar?
Com ho viuen? Pues fa molt... Mira, jo només dic que ara que tinc una filla adolescent i que va entrenar, quan acaba d'entrenar, mira, les endorfines, que se creen fent atletisme i fent està esport... Estan molt contents. Vamos, i seran contents, és el dia a dia de no tindre que estar en casa en la pantalleta i després el fin de setmana competir i, no sé, es ajuda a ser millors, no sé. Sí. És important, millors. No, Fran, ara, perquè, no sé, la pelea continua, n'estic que és la tablet, és el mòbil, és la tele... Que tinguin aquesta motivació per anar i entrenar i que es pegui un poc l'aire, perquè tot va ser una mala època després del Covid, també ha sigut molt complicat, i a millor xiquets que estan acostumats a entrenar i tal, també el tema d'estar tan estancats també s'ha afectat un poquet, i és molt important, no? I s'ha tornat a la normalitat. Ara els entrenaments han sigut molt importants perquè han sigut el punt de socialització, no? I jo crec que sí que ho estan disfrutant més això perquè, a banda d'estar en l'escola, després de les poques activitats que han pogut mantenir, doncs és l'anar a entrenar, no només atletisme, ja posem qualsevol altre esport, i això ha sigut molt important per a ells. Després nosaltres també la metodologia que tenim, sobretot en els xiquets més xicotets, doncs intentem fer una metodologia molt jugada per a que coneguen totes les disciplines de l'atletisme, per a que s'ho passen bé, per a que disfruten i després doncs, quan vagin a competir doncs, puguem posar en pràctica tot el que han après, que tinguin doncs, molta varietat de proves i després, pensant ja més a llarg plaç, doncs, que puguen agafar la que més els agrada o la que millor els vagi. I bueno, això és el que intentem fer i de moment pues, la gent està contenta, no? I també els ajuda a planificar-se millor perquè saben que tenen un temps determinat per a pujar a l'entrenament i la resta de tasques que han de fer al dia se les han de planificar millor i s'organitzen, aprenen a organitzar-se millor. I sobretot que disfruten, no? Això és un poquet el missatge final de... que disfruten de lo que fan, no? I que vegin que... Al final, les activitats que fem fora de la nostra feina, fora de l'estudi, són activitats que han de ser placenteres, que ens facin disfrutar, que ens facin gaudir, i això és el que intentem, que això ho passin bé. Molt bé, doncs tenim que anar acabant. Anem a donar pas a... Després vos faré una última pregunteta per a despedir, però estem de repassar la agenda poliesportiva del que ens espera el fin de setmana, per a tots aquells que estan esperant a veure què us oferim per anar a este cap de setmana a algun event esportiu dels que tenim, que van a ser molts. Per al dissabte de neu tenim aquestes partides al camp del Regit de la Geneta entre la lluita pel liderat entre la Geneta Unió Esportiva i el València Mestalla. A les 5, futbol sala, el dispersat de Moixent rebrà el Maristes de València en tercera divisió al pavelló municipal de Moixent. A les 5 i quart, pilota valenciana. Vicent, Raúl i Murcianet contra Moltó, Canari i José a la Lliga CaixaBank de Raspall, Trofeu Diputació de València. Això serà a la Safor, al Trinquer d'Oliva. A les 18:15, voleibol, partit entre el Family Caixàtiva i Futbol Club Barcelona de la Superliga 2 al pavelló municipal de voleibol. També tenim bàsquet. En Teulada, el Teulada rebrà el Montemar. A les 19:15, el Sant Pedro Moixent front a l'ES Tontinet, partit de rivalitat al pavelló municipal de Moixent. I a les 19:30, bàsquet també, en aquest cas Lliga EVA, entre l'Unisper Bàsquet Gandia i l'Ozono Global Jairis. Per al diumenge 20, més pilota valenciana, també tindrem handball, en aquest cas el club handball Ontinyent, front a l'Eufòria Snack, restaurant handball Xàtiva, en primera autonòmica, i a les 5 altres partides, en aquest cas el derbi comarcal de la Vall d'Albaida en el Clariano entre l'Ontinyent Club de Futbol i l'Olleria Club de Futbol. Per tant, aquestes són algunes de les, alguns dels events esportius més destacats i òbviament n'hi ha de més. De tots estos i d'alguns més parlarem la propera setmana a la banqueta. I abans de despedir, sí que volem fer una última pregunta perquè, com diem, el CAVA Stock Logistics celebra ese 50 aniversari i volem preguntar-lo als nostres protagonistes si ja n'hi ha alguna pensat, alguna preparat, a part dels entrenaments habituals i les competicions en què esteu participant, n'hi ha algun ment, Fran? Sí, tenim ara... A principis de març presentarem el logo del 50 aniversari, serà una presentació telemàtica, per evitar problemes amb el tema Covid. I després també segurament farem una competició en pista, en la pista d'Ontinyent. La data encara no la sabem perquè volem que vinga a participar Orlando Ortega i hem de parlar amb ell per acabar de concretar el seu calendari de cara a les competicions de pista a l'aire lliure. I amb el permís de l'autoritat del Covid, si ho permet, doncs, la idea és també fer algun... Pues alguna juntadeta, algun sopar, algun dinar,
per a recordar tots aquests 50 anys que han passat i intentar portar a gent que ha format part del club i que vulgui estar amb nosaltres. Molt bé, estarem pendent de tots els events i així ho comunicarem. Quins plans teniu? Competitius? Pues, a mig termini? Mari Carmen, suposa que... Bueno, Carmen, després de no poder córrer a final tindràs una espineta clavada, no? Tenim una altra. Tenim, ara volem anar a fer l'equip mixto del CAP a través, dos xics del club, nosaltres dos farem l'equip mixte i a veure què passa ahir en el Campionat d'Espanya. Perquè és més còmodes en cross que en pista? O jo preferís pista, ella és més de cross, sí, però bueno. Som tot terreno, ho fem tot. Sí, jo. La qüestió és competir. La qüestió és competir. Molt bé, doncs, Fran, moltes gràcies. Gràcies. Rosa i Carmen, encantat de tindre-vos amb vosaltres, gràcies per estar així a la banqueta. I contarem tot el que aneu fent i sobretot aquest aniversari anem a celebrar-ho, com tu dius, en permís del Covid, que jo crec que poquet a poquet es deixarà viure entre cometer un poquet millor del que estem fent estarà. Avui se n'ha passat, jo crec que un poquet de temps, però valia la pena en aquesta entrevista. Tornem la setmana que ve, el dimecres, recordem, dimecres i dijous a la banqueta. I avui, si ho trobe, sí que no vull que me s'olvide, que ja saben que poden fer les seues suggerències al nostre mail, que penso que m'ha precipitat i no el tinc. Així el tinc. labanqueta.comarcaltv@gmail.com, ahí poden passar-nos notícies, events o notícies de tot aquell, o suggerències respecte a millorar el programa o parlar de temes que habitualment no tractem. Evidentment, este programa està obert a tot i el que volem és donar cabuda a tots els esports i a tots els protagonistes i sobretot a l'esport de proximitat. Moltes gràcies per la seva atenció. Tornem la setmana que ve així a la banqueta. Bona nit.